No hi esta nit? He de fer una redacció per al dilluns. Mamà et deixa eixir? Home, ja sóc majoreta, Sobre què és aquesta redacció? Feminicidis del 2017. Si copies i pegues no aprendràs res. Ja ho sé, però he intentat i és impossible, de veritat. Estic tota la vesprada donant-li voltes al tema. I no sé per on començar. És massa complicat. Tranquil, al final tot ix. En fi, jo me'n vaig. I eixe vestit? Què li passa al vestit? No veus? És massa curt. Massa curt per què? No em mires així. A veure, jo no sóc masclista. Que portes un vestit molt curt és una realitat. Sóc realista. A més, sóc el teu germà major i se suposa que t'he de protegir. Mira, has arribat a resoldre el teu problema. Hala, ja tens per on començar la teua redacció. Pots començar per la causa, l'origen de tot.